veritat és que tocar en un escenari així tan gran no és habitual, vull dir, vam trucar al Primavera Sound i prou, i llavors estic molt contenta doncs, primer perquè estic tocant un festival com és el de Mercat de Música Viva, no? Un mercat, però i llavors també altrament doncs, perquè clar, jo he nascut aquí, he vist tota la vida al mercat, no? L'he disfrutat des de l'altra banda, i llavors ara mateix tinc moltes ganes doncs, de sortir, de passar-m'ho bé i que tothom s'ho passi bé en definitiva.